Per ser inventor s'ha de ser curiós, aleshores que jo cada dia vaig veient coses, i bueno, com tots, el que passa que potser les vaig amagatzemant, o penso, hòstia, això està molt bé, o aquesta solució, això és xulo, o quina bona idea, o per internet, o per revistes, o programes de televisió, i quan fas un invent, ho apliques tot, no saps com, és com una gran coctelera, i sempre dic, hi ha un moment d'immersió amb un invent, que és, i penses, i hòstia, no et surt, i ho deixes estar. I dos dies més tard, clic! Amb un bombo tenim els 240 països del món i a l'altre els motius pels quals declaren la guerra. Patapam, es fa un sorteig, gires el bombo, Algèria. I aquí tenim el motiu per un món millor. Aquest és el mirall que t'aprima, que és l'única forma que té el futur, la humanitat, d'autoassimilar-se i autoestimar-se. Pots graduar-lo per la cara, per la panxa i pel cul, o cames, o vas graduant. I d'aquesta forma el que pots fer és, abans de sortir de casa, veure't bé i dir, hòstia, me lo como todo. Més que comercialitzar, jo em dedico professionalment a inventar. És a dir, jo treballo per empreses, tinc un fee mensual amb algunes d'elles, i jo cobro per inventar productes per ells. Aleshores, diguem, no sé els comercialitzis, és que els comercialitzen els meus clients. Si jo invento per un nínxol de mercat concret, el que no puc fer és inventar pel meu compte, vull dir, jo em dec al client. Però amb els nínxols de mercat que tinc lliures, sí que a vegades ho faig pel meu compte. L'invent és la primera etapa. Després té que passar pel disseny, se li té que donar formes, color i funcionalitat, ergonomia, etc. És a dir, el disseny vesteix l'invent. Jo crec que l'inventor és l'origen i després ja passen els dissenyadors, que no tenen menys importància per fer-ho, sinó tot el contrari, estan a la part. Bé, una mica més l'inventor, eh? M'agradaria inventar la màquina del temps, un abric per fer-te invisible, la màquina del silenci, teletransportar-te... Això m'encantaria inventar-ho, però no tinc els coneixements ni la capacitat de fer-ho. No sé, m'agradaria inventar coses que ajudessin els altres. Per ser inventor, òbviament, has de ser innovador, has de nutrir-te de la innovació. I més en una ciutat com Barcelona, que tenim un esperit creatiu, i això, quan viatges a fora, te n'adones de la creativitat que hi ha en aquesta ciutat. Ostres, s'ha de ser molt, molt innovador, t'has d'arriscar. Innovar és arriscar-se.